Ahir parlàvem de la fita d'Albert Bosch, que s'ha convertit en el segon català que puja al cim més alt de cada un dels 7 continents i ho ha volgut convertir en un homenatge als 25 anys de la primera ascensió catalana al sostre del món. Avui hem pogut parlar amb ell, però hauran de parar atenció perquè l'hem trobat al camp 2 en ple descens de l'Everest, molt cansat. Demà té previst baixar fins al camp base. Estic eufòric perquè, clar, he assolit el cim del món, el cim de l'Everest, i amb això he completat el projecte dels 7 cims, que a més, ara ja puc dir que l'he completat fent tots els cims al primer intent. Jo estic destruït, no cansat ni exhaut, destruït, perquè això és molt més dur que em pensava, i a més no m'he aclimatat, em sembla massa bé l'alçada aquesta vegada, però, bueno, són petits problemes que dintre de la setmana ja s'hauran oblidat tots, prenent-nos un bon entrecot de llac i totes les cerveses del món a Katmandú. Avui en els esports hem parlat de grans competicions, la Champions, la NBA, la Copa i fites extraordinàries com la d'Albert Bosch, que recollia en aquesta conversa amb l'informatiu d'aquesta casa Infocar. Res comparable, però